Aquest dijous, la seu de l'Institut d'Estudis Penedesencs ha acollit l'acte de presentació del programa d'identificació genètica de desapareguts durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. La Generalitat treballa des del 2016 en el programa d'identificació genètica per tal de constituir una base de dades amb els perfils genètics dels familiars dels desapareguts, una base de dades amb els perfils genètics de les restes òssies exhumades i establir les relacions de parentiu i determinar identificacions personals de les restes. El programa d'identificació genètica és una iniciativa coordinada i impulsada pel Departament d'Afers Exteriors en col·laboració amb el Departament de Salut i el Departament de Justícia per garantir la identificació genètica de les restes òssies de persones desaparegudes durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. És un acord que ha signat entre 3 departaments de la Generalitat, el Departament de Salut, el Departament de Justícia i el Departament d'Exteriors, que coordina el projecte, i té com a objectiu extraure mostres d'ADN de totes les persones que s'han inscrit al nostre cens de persones desaparegudes, que per tant ens han dit que tenen un familiar desaparegut. Després, buscar mostres d'ADN de les restes que recuperem de les fosses que anem obrint en un pla de fosses que tenim previst per aquest any 2017 i 2018 i els anys que faci falta, i després encreuar aquestes dades per mirar de trobar coincidències i al final poder retornar a les seves famílies tots els desapareguts que puguem, tots els que siguin possibles. El govern considera un deure localitzar, recuperar i identificar les restes de persones desaparegudes a Catalunya durant la Guerra Civil i la dictadura. Aquest és un deure que es sustenta en la legítima demanda social existent. La recuperació de la memòria històrica és un element molt important per a un país. És a dir, perquè un país es vertebri com cal haver fet net amb el seu passat per poder plantejar un futur. I per tant, la política de memòria, si bé l'administració no l'ha de fer sola, perquè la societat civil en aquest aspecte és molt important, sí que entenem que l'ha d'empènyer, l'ha de liderar i ha d'aconseguir això, vull dir, de poder fer net amb el nostre passat, poder assumir el nostre passat per poder afrontar un futur més clar. A Catalunya més de 5.000 persones s'han inscrit en el registre i més de 1.000 ja s'han fet la prova d'ADN. A l'Alt Penedès hi ha 33 persones que s'han inscrit en el registre, a més de diverses fosses a investigar. Hi ha unes 33 persones a la zona de l'Alt Penedès que estan inscrites al cens de persones desaparegudes, per tant estan buscant un familiar. Sabem que a Vilafranca hi ha 2 fosses, una en cementiri i una fora de cementiri. Això és important també perquè nosaltres ara hem prioritzat obrir les fosses que estan fora de cementiri, però no oblidem les que estan dins de cementiri. Vull dir que no ho fem ara no vol dir que no tinguem previst de fer-ho més endavant, però sí que és cert que aquesta zona, la zona del Penedès, va ser bastant castigada. Vam fer una obertura de fosses a la zona d'Ordal. Ara estem fent justament l'anàlisi genètica de les restes que es van trobar en el seu moment. L'accés al programa es realitza a través de la inscripció al cens de desapareguts del Departament d'Exteriors i pot participar qualsevol persona independentment de la seva nacionalitat, familiar de persones desaparegudes durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. Les persones participants no han d'incórrer en cap cost per participar en el programa, donat que l'extracció i el tractament de la mostra biològica és gratuïta per les persones sol·licitants. Estava previst que l'acte el presidís l'alcalde de Vilafranca i havia de comptar també amb l'assistència de la directora general de Relacions Institucionals, Carme Garcia, però tots dos van excusar la seva assistència per motius del moment polític. Així, la presentació es va iniciar amb paraules del president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Albert Tubau, que estava acompanyat a la taula per la subdirectora general de Memòria, Pau i Drets Humans de la Generalitat, Mireia Plana, i pel representant de l'Institut d'Estudis Penedesencs i responsable del projecte Tots els Noms, Ramon Arnabat.